No, sí. Que bé, que guapa aquesta foto, tu. Que sí? Ara podem ir a... I molts se n'han fet de foto. Molts Força negra. Molts focs s'han fet aquí, Cançons. Sóc jo, sí, i què? ¿Qué pasa? ¿Quedaron de esperar el cigarret? De la vida del cinema. per allà, baixeu per allà. Per aquí, per on vulgueu, però per davant, no per darrere.